A què està jugant aquest govern? Sembla mentida, però aquest Consell Plenari, a aquestes alçades, encara no ha discutit cap mesura de govern significativa pels nostres barris. Sants Montjuïc no sembla prioritari per a un govern obsessionat amb la Barcelona Parador. La ciutat de la indústria turística, dels macroesdeveniments que només molesten i no tenen retorn, o de les fotos amb els lobbies immobiliaris mentre als nostres barris es frenen inversions i creixen els greuges. Pel que fa a la participació, el panorama és clarament de retallada. Menys consells de barri, taules sectorials sense convocar, com la de Memòria Democràtica, Mobilitat o la de Cultura, i una ciutadania que omple cada audiència pública buscant respostes que no acaben d'arribar-hi. El cas del Centre Social de Sants, del qual avui ens acompanyen uns quants companys, és un cas molt evident de les formes que emplea aquest govern. Reobert sense avís, sense consens, sense model de gestió. Aquest és un govern que enfronta entitats, que força la realitat perquè li quadri als despatxos i que sembla voler esborrar la memòria veïnal del barri. Sobre l'Ateneu de Cultura Popular de Sants pendent, la reforma de la plaça Joan Corrades, la pacificació de l'Avinguda de Madrid o l'equipament del carrer Papín, ja tal. A la manca d'inversions, les retallades en participació en drets socials s'hi sumen el descontrol turístic i els macroesdeveniments que a barris com el Poble Sec o a la muntanya de Montjuïc ja són insostenibles. I la situació de l'habitatge és encara més greu. Els desnonaments i el sensellerisme han augmentat per primer cop a aquesta ciutat en 10 anys. No hi ha cap excusa per acabar ja amb el desgavell dels lloguers de temporada. Ja toca, portem anys insistint-hi. També per recuperar el ritme de construcció d'habitatge públic i posar recursos per donar oportunitats a la gent que ni tan sols té on dormir. S'està deixant de protegir el veïnat davant de l'especulació, com passa amb el bloc Concòrdia al Poble Sec o al carrer Salou a Sants. Hi ha moltes cases orsoles, també als nostres barris, per culpa de la inacció en un moment d'emergència habitacional com mai havien viscut. I què dir de la Marina, el barri més oblidat pel Partit Socialista al llarg dels anys. Sense OAC presencial, sense pla de convivència i seguretat, sense cap nou projecte d'habitatge públic, amb serveis socials retallats o amb un pla de barris que no executarà res durant aquest mandat. A hores d'ara a la gent li costa entendre qui juga aquest govern. Nosaltres ho tenim clar. Juguen a guanyar temps i a marejar el veïnat per fer el mínim. Però el temps, senyors i senyores del govern, és el que més li falta a la gent que no arriba a final de mes. A qui ha de marxar de la ciutat per culpa de l'especulació immobiliària. A qui espera ordenacions urbanístiques justes a Badal, al carrer Burgos o a la Illa Citroën i no més pelotassos. O a qui en definitiva veu cada dia com els barris de Sant Montjuïc no són una prioritat per a la Barcelona Parador de l'alcalde Collboni. Mentre vostès hi juguen al postureig i al mareig, el districte de Sant Montjuïc perd. Moltes gràcies.